disculpes perquè m'he arribat tard i m'hagués agradat poder assistir a tota la seva intervenció. Per l'estona que he estat, crec que m'he pogut fer una idea del que ens venien a traslladar. Nosaltres, primer agrair-los que compareguin i que estiguin aquí i que ens traslladin tota la seva experiència. Nosaltres volíem preguntar-li algunes coses per acabar d'estirar algun fil i aprofundir. Una cosa que hem comentat aquí amb el company és a veure si vostès tenen estudiada o analitzada l'evolució que hi ha hagut en els cossos de seguretat en referència a aquesta qüestió, si aquesta evolució és fruit, no sé, de més pressió, d'una deixadesa, o si sincerament no hi ha hagut evolució i sempre hi ha hagut, diguéssim, la mateixa manera d'actuar, i una mica aquesta reflexió els agrairíem, o més la seva percepció. També comentàvem que ens consta que hi havia a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya mòduls de formació en aquest àmbit i no sabem si es continuen donant, si no, si s'han aprofundit, si el que es dona, si és que es dona, està bé, hauria d'estar... No sé, si ens poguessin una mica explicar o fer la seva valoració en referència a això. Efectivament, també a nosaltres ens sembla que segons quines ràtzies per anar fent només processos d'expulsió ens semblen lamentables. Un exemple, a vegades es vol confondre, però, per exemple, un cas de províncies, quan la Policia Nacional va a una estació d'autobusos només va això, perquè no té competència per res més. A comarques, per exemple. Això passa, i passa sovint. Sense dir comissaries ni pobles, però passa. Llavors, per cert, que trobo que reben poques subvencions, s'ha dit aquí, crec que són uns dels diners més ben gastats, que segurament una de les subvencions més ben gastades que té aquest país, si és que realment és aquesta quantitat, i efectivament per fer, si es vol dir la paraula lobbies, doncs sí, d'eina de transmissió d'un col·lectiu que té unes... Per tant, a nosaltres ens sembla que en aquest sentit lamentem que se'ls hagi criticat, però que per nosaltres ens sembla que justament la seva tasca és imprescindible i en aquest sentit només faltaria que la societat no la recolzés des d'aquest prisma. I efectivament, no sé si entrar a contestar, és cert que s'ha fet algun discurs on evidentment s'ha criminalitzat la immigració. Jo, amb tota la cordialitat, perquè m'acosta a mi entrar en crispació, però el representant de Vox li comentaria que jo tinc uns amics que no fa massa van viatjar als Estats Units. I són una parella, uns amics de tota la vida. Ella és una persona que s'assemblaria a vostè, per dir-ho d'alguna manera. Ella és una empordanesa d'ulls blaus i rossa. Vostè, en segons quin país, passaria per la fila dels latinos, i això que és el que li va passar a aquest meu amic i que el va xocar moltíssim. El va xocar moltíssim. Va venir com, no diré traumatitzat, però li va xocar moltíssim. Segurament, amb tota la modèstia, això que estem fent aquí, per què no? També ha de ser una baula per tal de millorar el món, en aquest sentit, i per tant els agraeixo la feina, esperem a veure si podem fer aquesta tasca i només una cosa, qui ha de demostrar que no actua amb tics i clixés racistes, i crec que és una de les coses que hem de treure d'aquesta comissió, no són els perceptors del servei de seguretat ni les entitats. És la mateixa institució, jo crec, els mateixos cossos, que han de demostrar que en la seva actuació no seguien per això. I tinguem-ho, jo crec, molt present i com a també una cosa que traiem d'aquesta comissió. I perdoni, gràcies, presidenta, per la generositat. Gràcies.